Son victorias de prestigio, ¿no? Hemos sido los primeros que hemos ganado aquí. Que teníamos que salir a apretar arriba, ha sido un robo arriba entre Lolo y yo. Me la ha dado y me ha salido girarme y gracias a Dios que ha entrado. Muy importante la victoria de hoy, ¿no? Contra un rival directo, contra un grandísimo equipo, ¿no? Osasuna Magna va sortir a totes. Volia el triomf després de dues jornades sense guanyar i una derrota per 5-0 davant Jaén. Al minut 8, Dani Saldice, una de les perles del planter navarrès, avançava el seu equip. Saldice tot sol fica el peu i supera Barrón. Un dia més, el Palma li costava entrar al partit. Barrón era el millor home dels mallorquins damunt la pista, però el porter no va poder evitar al minut 16 el segon gol del Magna. El segon, de Dani Saldice. Però un minut abans del descans, Favero escurçà diferències amb aquest gran xut. Después la segunda parte creo que hemos sido claramente superiores. I la superioritat es traduïa en encert. Primer Maico, al minut 22, superava Sier. Tres tocs, va romper Rojas i Rojas assisteix a Maico. Cada arribada del Palma es traduïa en perill. I Chicho culminava la remuntada un minut després amb el 2-3. El Palma va haver de resistir les embestides de Xota. Els navarrosos jugaren els darrers 6 minuts en porter jugador i una altra vegada la figura de Barrón va ser fonamental. 17 aturades va fer ahir el porter del Palma. En definitiva, setmana profitosa pel Palma Futsal, amb 4 punts de 6 possibles en la gira per terres navarroses. Esta victoria creo que es la imagen que queremos dar siempre. Con este sabor de boca que te queda ganar aquí, pues la verdad que estamos contentos.